Tela, pintura, pinzells, agulles, plantilles, una base amb un full secant i molta paciència són els elements necessaris per a poder dur a terme la tècnica de l'estergit. L'estergit consisteix en aplicar pintura en sec sobre qualsevol material que es pugui pintar, fent servir una plantilla. L'Esmeralda té una llarga trajectòria dins del món de la costura i les arts aplicades, on domina la tècnica del patronatge, pintura sobre roba, patchwork, estergit, treballs amb llana cardada, complements al vestir i feltre seco amb aigua. Pues em sembla molt interessant que es pugui arribar a fer aquests cursos i que es pugui aprofitar la gent que hi ha, sobretot els artesans, i que pugui arribar a la gent del poble. Al finalitzar el taller, els participants van poder emportar-se la tela amb un toc estergit ben nadalenc.